vaig anar a el Simó Ballester. Ara fa temps, 14 anys, i vaig obeir el Manacor, un gran institut. Vaig passar tota la primària en aquest centre, on vaig conèixer els grans amics que tinc avui en dia i els grans professors que em varen ensenyar. Olá, som o Jaume Dolmens, tenho 8 anys, he vingut a escola aquí amb tots els meus germans i un dels records més grans que tinc són les grans amistats que he fet aquí. Hola, nou tornada a Simó Ballester. Hola, jo som el Lluís Llull, tinc 13 anys i jo vaig anar a primària a Simó Ballester, on he fet molts amics i encara d'una. Jo em dic Antoni Bonet, també tinc 13 anys, també vaig estudiar a Simó Ballester, m'agrada molt la música. Jo també m'agrada la música i toc la guitarra espanyola i la guitarra elèctrica. Jo toc la trompeta i també toc en la banda de música en Manacor. Gràcies a això he fet molt d'amics i també he viatjat molt. Jo som el Lau, vaig a classes en el Mossèn Alcover, he vingut aquí en el Simó Ballester i intento ser músic, fer alguna cosa de música. Doncs la banda de Manacor, amb Lo Pegatino, amb l'Estrella del Sud, amb Torinaina, amb Lo Jamadillin i... bé, una de les meves passions és la música en general, tot diferents instruments, el trombó, també entenc ser un poc percussionista, un poc, i també vaig anar a classes de xerramies, un temps. Jo soc l'Arnau, tinc 13 anys i vaig estar per aquesta escola i, bueno, jo no estic dedicat molt a la música, però sí que faig hip-hop i bé, també quan anava aquí vaig ser morador, bé, tot aquest truc de balls tradicionals i això és un poc el que jo he après en aquesta escola. Bones, jo som Antoni Nadal, tinc 19 anys. Jo vaig venir aquí al Simó Ballester fins a segon. I bé, mira manco, jo ara estudio música moderna, jazz. I bé, ja em funciona la música bàsicament perquè és el sentit de la meva vida, que em diguéssim. Vaig néixer amb música, mon pare és músic, la meva família n'hi ha com més. I encara en faig i vaig donar en branxa en tot el que puc. Toc en la banda de Manacor, en la banda de Felanits, i en la jove orquestra de Illes Balears. El meu instrument és l'oboè, i així xerrant de clàssic. Per després també, com he dit, tocant modern, toc en la banda de bitxes, el baix, Lo Pegatino, amb el Lau conjuntament, Estrella del Sud també conjuntament amb el Lau, i altres agrupacions que van sortint de tant en tant, altre projecte i això. Vaig ser morador, indi, com el Lau també, l'hem passat tota la vida junts. I una cosa que em va dur d'aquesta escola van ser els amics, sobretot. Jo allí vaig conèixer el Lau, bé, jo el coneixia una miqueta d'abans, i en Lluc també, que han estat fonament de la meva vida i que, a poc, ja els convé.
forma, perquè expressam els nostres sentiments en la música, per disfrutar amb els companys. Un, dos, tres, cançó! I encara tenim ballera i d'oi ballarem, així sa vida és més lleugera. I si allà dalt qualcú m'espera, se cansarà d'esperar. Diu que ningú plori perquè pot ser de memòria sense rebombori, però avui va de bo, ara va de bo, botella de ron i d'ali. Toma la nita, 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 toma-la, toma-la, toma la nita, no, ara va de bo, botella de ron i d'ali. Hola, som en Lluís Gil, tinc 13 anys i estic molt content d'haver anat a Simó Ballester perquè va ser una escola que em va ensenyar molt. De fet, aquesta era la meva aula de música, aquí vaig aprendre molt de notes i aquest tema, i gràcies a això i a l'actuació que vam fer a Cinquè, a l'Auditori de Manacor, que va tocar el meu pare a la bateria per acompanyar-nos, me va fer ganes començar a tocar la percussió i gràcies a això vaig començar a tocar la bateria. També em van ensenyar moltes coses, és a dir, em van preparar molt bé per començar a l'institut, amb bones notes, tranquil i preparat, i m'ha agradat molt. I ara m'ho estic un poc. Dius que rius perquè rius, perquè Santa Masseta ja va en biquini, o perquè en Joan Petit ja és gran i no balla en so dit. Cara de monades que hi posen els guiris i dius que plores perquè plores, Catalina de Pla. Hola, nosaltres hem anat a Simó Ballester. Hola, jo som en Joan Llamés i tinc 15 anys i vaig venir aquí a Simó Ballester a fer primari i és aquí on vaig conèixer molts dels amics que vaig fer i que ara tinc i n'estic molt agraït. Hola, jo soc en Joan Robert, també tinc 15 anys, vaig venir a aquesta escola, vaig aprendre moltes coses per l'institut. Jo soc Nuri González, tinc 15 anys i el que més m'ha agradat aquí va ser que m'ho vaig passar molt bé i el viatge d'estudis que vam fer a Sisó. Hola, jo som en Lluís i m'agrada molt aquesta escola perquè fem totes les diades i celebrem totes les festes de l'any.
tradicions arrelades de padrins, amics, llegint coca, rondalla, padrí que dau, i així m'explicau com torrant el caliu i aprendre a fer el cap viu. Com Thomas, com feu, van ses matances, ball de boxes, gloses i tantes altres coses. I dius que rius perquè rius. La balanguera té reuma però fila, i filarà encara per molts més anys. Se sent tota sola perquè el jove no l'ajuda. Me dius que plores perquè plores, perquè el missatge és clar, la ferida hem de rentar i torni a deixar brollar la nova sang. Hola, me diu Marí, tinc 13 anys i ara vaig a Institut Manacor i faig segon d'ESO. Va venir el Simón Ballester i estic molt contenta. Hola, jo me diu Neus, tinc 14 anys, actualment estic estudiant a l'Institut de Manacor, a segon d'ESO, però abans vaig estudiar al Simón Ballester i també estic molt orgullosa. Jo ara estic ballant i m'agrada molt perquè així m'ho puc expressar. Jo també vaig hip hop i m'agrada molt perquè m'ho parlo molt bé i tinc molt bons companys. Escoltar les tradicions arrelades de padrins, amics i gent coca, rondalla. Hola, soc la Júlia i tinc 13 anys. Actualment faig segon d'ESO a CIES Manacor, però antes venia al Simó Ballester. I aquest col·legi té molt bons records i vaig fer amics que encara perduren. He fet dansa i m'agrada molt l'artística, com per exemple dibuix i teatre. Som en Llenya Almeida Llull, vaig estudiar en el Simó Ballester l'any 2005 i l'any 2006. Ara som entrenador de futbol base de l'Elche i estic estudiant Ciències de l'Activitat i l'Esport de la Universitat d'Elx. I bueno, el que més m'ha agradat del Simó Ballester va ser la gran programació que tenim i sobretot les universitats que de fet encara tenen relació amb altres. Una abraçada a tots. Hola, som en Lluc, tinc 19 anys i ara mateix estic estudiant a Terrassa, a la UPC, estudio enginyeria de sistemes audiovisuals i vaig fer primari a Simó Ballester. Aquesta època, la veritat és que passa bastant guapa per jo, vaig fer molt d'amics i a més en el mateix temps feia els estudis de l'escola de música, estava fent guitarra i la veritat és que si fos ara m'hauria anat bastant bé que compaginar-ho amb l'escola perquè era un poc mal de dur i vos convido a tots que no ho sigo a Ballester. Per sort hem anat al Simó.